Avui ens toca presentar la segona edició de la Megalítica Tossa i jo l'únic que faré serà dir que, evidentment, com sempre, apostar per l'esport i Tossa, apostar per el turisme, l'esport i Tossa. Això és el que ens toca, això és el que vam demostrar fa anys i seguim fent. I només us diré que donaré el tret de sortida a que parlin els que fan possible que puguem celebrar aquesta segona edició. Aquí tenim... Permeteu-me que abans, encara que no sigui el responsable directe, parli de qui és el president de Fundistes Tossa, que alguna vegada encara podem corregir-nos un poc, i també d'en José Luis Blanco, que és en definitiva qui és la mà dreta d'aquesta megalítica de Tossa. El regidor d'Esports, que m'acompanya, i una servidora l'únic que fa és donar el tret de sortida a que cadascú d'ells digui el que hagi de dir al respecte d'una cursa que, com el seu nom diu, és mega de forta, lítica de lisi, i que cada un faci la interpretació que vulgui fer de megalítica. Un cop més, gràcies a tots els que ens ajudeu que això sigui possible i passem la paraula, doncs, al, diguem-ne, màxim responsable d'aquesta megalítica segona edició a Tossa. Gràcies. Sí, en primer lloc, agrair a Imma també, Juana, a Lluís i sobretot tot el suport que ens està donant el Departament d'Esports i l'Ajuntament de Tossa de Mar per segona edició a la Megalítica. Nosaltres ben encoratjats de la primera edició, que van tenir més de 600 inscrits. Aquest any la idea és fer com a mínim els mateixos de l'any passat, ara estan pujant les inscripcions, ja a prop tenim de pràcticament uns 500. Jo crec que farem igual que l'any passat. L'any passat van tenir participants de 19 països. Hi ha moltes reserves d'hotel, que això és l'important. Volem donar un caire popular a la cursa, però també tindrem atletes d'èlit i sobretot les distàncies. Aquest any passem de 42 quilòmetres fent 5. Aquest canvi ha sigut sobretot perquè la demanda nostra de corredors que volien fer distàncies més curtes i sobretot perquè considerem també que el recorregut, que serà dur i serà molt maco, de 21 quilòmetres ja reuneix les condicions per a la gent que vol fer trail i participants. També l'increment de les dones és molt important per nosaltres. Jo crec que això és un caràcter que fem en moltes curses. Diumenge passat vam organitzar juntament amb l'Ajuntament de Barcelona la cursa a la Mercè i es veu que les curses estan pujant a nivell de percentatge de dones i aquí a la Megalítica Tossa de Mar també ho tindrem el proper dia 13. Lamegalítica.com, allà es podeu fer les inscripcions i demanar tota la informació que tingueu i per la meva part agrair a Fundistes Tossa que també estan fent un gran treball amb nosaltres i esperem molta participació el proper dia 13. Gràcies. Ara, abans de marxar, regalarem una bossa perquè dongueu els braçalets de l'àrea d'igualtat de l'Ajuntament, perquè penso que val la pena que cada una d'elles se'n posi una a l'hora de córrer. Molt bé, donarem abans, molt bé. És àrea d'igualtat i, per tant, estem en el tema de Tossa contra el sexisme. Li donarem abans de córrer, li donarem així la tindran. Clar, nosaltres també creiem que és molt important aquesta megalítica que es va apostar l'any passat per començar per primera vegada, és que estem amb el paradís blau i no ens hem d'oblidar que també tenim un paradís verd, que és el pulmó de la vila també, i que amb aquesta megalítica es pot descobrir i disfrutar-lo el mateix que els turistes quan venen a passar el dia a mar o van pel camí de ronda i poden passejar veient els penya-segats, el mar blau, d'aquest paradís blau, doncs tenim aquest paradís verd i des de l'Ajuntament tot el recolzament que tant a la Sansi, el senyor José Luis Blanco, com els fundistes, que són els organitzadors purament d'aquesta cursa, des de l'Ajuntament com col·laboradors, tot el nostre recolzament i tot el que faci falta. El fet és que l'any passat va ser tot un èxit, se va haver de canviar, reduir de 42 a 5 perquè la demanda ho demanava i la de 42 també és molt i molt dura i per tant estarem molt contents que aquest cap de setmana se pugui celebrar amb el mateix èxit i si pot ser encara més que l'any passat. Jo no tinc gaire més a dir del que han dit els companys. Han resumit perfectament el que ve a ser l'essència de la megalítica, aquesta segona edició. Per nosaltres és un orgull poder-la repetir. Donar les gràcies primer a tot l'equip de fundistes, tots els que formem part de la família de fundistes. Sense ells això no seria possible, està clar en José Luis, a l'Ajuntament i molts altres col·laboradors que estan a l'anonimat i que ens ajuden a que això sigui possible. I sí, ja ho hem dit, la megalítica es tracta d'aconseguir assentar aquest model d'esport, turisme, que ens beneficia a tots i per descomptat ensenyar aquest paradís blau i verd, com ha dit en Juanma, que tenim aquí a Tossa, que és únic. I res més a dir i us hi esperem a tots i per molts anys. Salut! Fem entrega d'un braçalet d'igualtat.
Molt bé, Anna, moltes tu. gràcies. Anna, tu. I per un col·laborador que tinguis directe, en nom de la regidora Eva Bernés de l'àrea d'Igualtat. Perfecte, D'acord? li entregarem a totes les dones. Mirarem de tenir-la per sobretot. totes les dones que perquè- s'inscriguin. Exacte, molt bé, perfecte. La camiseta